Sí, ja funciona. Bon dia. Com ha dit el president, avui en nom de tots els que formen part de la Comissió de Fiscalitat, faré una presentació del dictamen, un dictamen que s'ha fet en compliment del que estableix la Carta Municipal de Barcelona i el Reglament del Consell Econòmic i Social de Barcelona, que és un dictamen preceptiu i no vinculant sobre el pressupost general i les ordenances fiscals de l'Ajuntament de Barcelona per l'any 2026. La meva intervenció es limitarà a exposar els continguts del dictamen aprovat pel CESP, ja com ha explicat el president, estructurat en 3 parts. Primer, un breu resum del marc pressupostari general, que ja ha avançat uns breus números la tinent d'alcalde per emmarcar sobre el que ha dictaminat el CESP. El segon, el dictamen del pressupost i en tercer bloc, el dictamen sobre les ordenances. Abans d'entrar en el contingut, permeteu-me que faci referència a com s'han desenvolupat els treballs que han permès l'elaboració d'aquest dictamen. En primer lloc, el 31 d'octubre del 2025, la senyora Montserrat Escoda, gerent de Pressupostos i Hisenda de l'Ajuntament de Barcelona, juntament amb l'equip tècnic de gerència, va presentar la proposta del pressupost i ordenances fiscals al conjunt de membres del CESP i facilitant la documentació necessària per poder-lo estudiar. En 15 dies, els membres de la comissió van fer les seves propostes de dictamen, de delegacions, de dubtes i el 18 de novembre la Comissió Executiva del CESP va aprovar l'informe corresponent al pressupost general, que va fer un resum de què eren les línies bàsiques del pressupost. Finalment, el 10 de desembre es va presentar els treballs dels dictàmens, es va debatre i es va tancar el contingut dels dictàmens que avui exposo. En primer lloc, com he dit abans, faré un breu context sobre els pressupostos. Uns pressupostos, com s'han dit, un pressupost expansiu amb una xifra rècord dels últims anys, amb 4.180 milions d'euros, que suposa un 8,5% respecte al pressupost inicial del 2025, on es mantenen els indicadors de solvència, com és l'estalvi net, el deute viu, que en aquest cas, al suposar un 33,5% dels ingressos corrents es pot considerar com a moderat, i un termini mitjà de pagament a proveïdors de 20 dies. Amb l'anàlisi dels ingressos, és a dir, d'on provenen els recursos, principalment aquests provenen dels ingressos corrents, amb 3.800 milions, un 11,2% més que el 2025, principalment per les transferències corrents, el 50,3% del total, on inclou amb una proporció majoritària la participació dels tributs de l'Estat. Els ingressos directes sumen 1.212 milions, que suposa el 31,9% del total dels ingressos i on l'IBI representa el 62,4% d'aquests ingressos. Les taxes i altres ingressos suposen el 10,1% del total i els impostos indirectes un 6,4%, on es destaca, i també ha sigut objecte de debat, l'impost sobre estades turístiques, que té un increment per l'any 2026 del 64% de recaptació. En quant a la distribució de la despesa, bàsicament la despesa és amb despesa corrent, 3.214 milions, on destaquen les despeses corrents amb un increment del 12,7%, les despeses de personal amb un 7,1% d'increment i les despeses de capital molt lligades a les inversions que incrementen un 17,2%. En quant a prioritats de l'acció per polítiques públiques de despesa, la despesa corrent es concentra en els serveis socials i promoció social, amb un 16,2%, la seguretat i mobilitat ciutadana, un 14%, el benestar comunitari, neteja, residus, un 13,4% i serveis de caràcter general, un 8,1%. En quant a eixos estratègics, els 4 eixos estratègics principals tenen un increment.
El primer és el d'Espai Públic, Canvi Climàtic i Descarbonització, que suma 1.661 milions, incrementa un 8,5%. El Progrés Social i Benestar suma 982 milions amb un 15,5% d'increment, i l'Economia i Digitalització 193,5 milions, un 21,5%. Té una lleugera disminució Diàleg i Igualtat, sumant 377,3 milions d'euros. Bé, feta aquesta introducció per saber sobre el que ha dictaminat el CESP, entraríem en el bloc pròpiament del dictamen, un dictamen que, amb una valoració global sobre el pressupost, el CESP ha realitzat una valoració global positiva del projecte per a l'any 2026. En concret, ha valorat positivament l'increment global del pressupost municipal, la priorització de les persones, l'habitatge i la seguretat com a eixos centrals, el manteniment d'un alt volum d'inversor amb 862 milions d'euros destinats a inversions i la continuïtat d'una inversió financera prudent amb nivells de deutes continguts i bons indicadors de pagaments a proveïdors. Respecte a les consideracions generals, el CESP constata que les polítiques socials concentren la despesa corrent més elevada amb una doble lectura d'aquesta realitat. D'una banda, reflecteix la priorització de les persones i l'altra banda posa de manifest l'existència de necessitats socials creixents que cal abordar. El CESP valora positivament l'increment de recursos destinats a diverses polítiques clau del pressupost. En particular, es valora positivament l'assignació de recursos a les polítiques de benestar comunitari, que inclou serveis essencials com la recollida de residus, la neteja viària i altres serveis urbans pel seu impacte directe a la qualitat de vida i pel funcionament quotidià de la ciutat. Així mateix, el CESP valora positivament l'increment de la despesa destinada al transport públic, considerant-lo un element essencial tant per a la mobilitat de la ciutadania i del teixit productiu com per a l'avanç en la transició ecològica. Igualment, es valora positivament l'augment de recursos en educació, cultura i esport, destacant el seu paper de cohesió social, la reducció de desigualtats i la millora de la convivència de la ciutat. Pel que fa a les polítiques de comerç, turisme i petites i mitjanes empreses, el CESP observa que en comparació amb el pressupost inicial de 2025, aquestes partides presenten una evolució positiva. No obstant, quan es compara amb el pressupost gestionat el 2025, incorporant les modificacions de crèdit i romanents, aquesta dotació disminueix en termes reals un 4,7%. Aquesta diferència posa de manifest una pèrdua de pes relatiu de les polítiques de suport a l'activitat econòmica dins un pressupost que en conjunt és clarament expansiu. Respecte a les recomanacions particulars, el CESP assenyala, entre altres, la necessitat de reforçar els indicadors de seguiment dels programes amb l'objectiu que aquests permetin valorar de manera més efectiva l'impacte real de les actuacions municipals sobre la població i el teixit econòmic. Igualment, el CESP considera necessari millorar la metodologia de seguiment de les despeses vinculades als ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible. El CESP considera convenient redreçar la política de foment de l'activitat econòmica de la ciutat. En aquest sentit, demana que els programes de promoció econòmica, comerç i suport a l'empresa es promoguin i fomentin de manera equivalent a la resta de programes, evitant la pèrdua de pes relatiu i garantint capacitat d'actuació en àmbits essencials per a la productivitat i la creació d'ocupació. El CESP posa de relleu la importància del comerç com a infraestructura econòmica i social de proximitat a la ciutat. En aquest marc, considera necessari fomentar i promoure la transició digital i la transició verda del sector, amb l'objectiu d'augmentar la productivitat i la resiliència empresarial, i proposa restablir el finançament del programa fins a nivells equivalents a exercicis anteriors. Així mateix, el CESP recomana que els esforços de foment de comerç i l'activitat econòmica es dirigeixin a tots els barris de la ciutat, amb especial atenció als barris amb rentes més baixes,
per evitar distanciacions socials i econòmiques i contribuir a revertir les desigualtats territorials. El CESP reitera la necessitat de millorar l'execució de programes de promoció econòmica, mercats, comerç i ocupació. En aquest context, el CESP posa de manifest que la partida de suport a l'ocupació disminueix respecte al pressupost inicial de 2026 i respecte als crèdits dotats del 2025, considerant necessari un reforç addicional d'aquest àmbit, atès que el paper determinant que té aquests programes sobre el suport a emprenedors, autònoms i pimes, i en conseqüència en el consum del teixit productiu de la ciutat. El CESP també proposa reforçar el mecanisme de seguiment econòmic periòdic entre l'Ajuntament i els agents socials i econòmics de la ciutat, especialment en relació a l'execució pressupostària i el possible ús del fons de contingència. Finalment, el CESP posa de relleu la problemàtica de l'habitatge a Barcelona i recomana a l'Ajuntament que mantingui l'esforç en les tasques d'inspecció, identificació i cessament dels habitatges d'ús turístic sense llicència. Considera també que les actuacions destinades a erradicar aquests usos irregulars contribueixen a millorar la convivència veïnal, a reduir l'economia irregular i evitar situacions de competència deslleial que perjudiquen l'activitat legal i el pressupost municipal. Aquest ha sigut el bloc del dictamen sobre el pressupost. Ara començaré el dictamen sobre les ordenances fiscals del 2026. També fent una valoració global de les ordenances fiscals, conjunt del CESP, valorant-lo positivament, especialment perquè no suposa un increment general de la pressió fiscal ni per la ciutadania ni per les petites empreses. També es valora positivament la incorporació de bonificacions significatives com la bonificació del 95% de l'impost sobre construccions per a obres de regeneració urbana. El CESP proposa reforçar, com a consideracions generals, la participació prèvia dels agents socials i econòmics en l'elaboració de les ordenances fiscals. Així mateix, recomana que els increments del recàrrec municipal d'impost d'estades turístiques, permeteu-me que llavors faci referència a la taxa turística, no s'apliquin de manera sistemàtica sense disposar prèviament d'informes d'impacte econòmic, social i de transparència. Pel que fa a les bonificacions fiscals, el CESP proposa avançar cap a sistemes més eficients i simplificats, amb verificacions automàtiques i accés unificat a través de la carpeta electrònica municipal. En relació a la taxa de residus i la recollida comercial, el CESP considera necessari disposar de mecanismes de seguiment detallats que permetin avaluar la recaptació, els costos de servei i l'impacte sobre l'activitat econòmica. Respecte a les recomanacions particulars, entre les recomanacions particulars, el CESP proposa revisar el model de regulació de zona bus amb criteris de proporcionalitat i diferenciació d'activitats. Mantenir un marc estable d'incentius per a la transició energètica i la renovació de flotes. També proposa establir protocols automàtics de compensació quan les obres públiques afectin l'activitat econòmica. Proposa elaborar un estudi comparatiu de la competitivitat fiscal turística i garantir la traçabilitat i l'avaluació anual de la destinació dels ingressos procedents del recàrrec turístic. Finalment, el dictamen de les ordenances fiscals va tenir un vot particular de Foment del Treball Nacional, referit específicament a les ordenances fiscals i respecte a la taxa turística. Aquest vot particular, Foment manifesta la seva preocupació per l'increment previst del recàrrec municipal sobre l'estada turística, assenyalant que podria suposar una duplicació de la càrrega fiscal en els propers anys i afectar la competitivitat de Barcelona respecte a d'altres ciutats. Foment considera desproporcionat aquest increment i proposa eliminar de la proposta l'augment de recàrrec municipal. Bé, fins aquí l'exposició de contingut dels dictàmens, que podreu trobar íntegrament a la pàgina web del Consell Econòmic i Social i amb la voluntat que aquestes propostes siguin recollides ja potser no per aquests pressupostos, sinó per als pròxims pressupostos i ordenances fiscals. Moltes gràcies.